Molt poc, i me'n recordo que em van comprar una gorra de la Petra i els meus germans una gorra del Covid, però no me n'en recordo de gran cosa més. Va sobre com expliquem la història, quina és la veritat que volem creure, quina és la veritat que ens expliquen. Ens servim de la història real d'un astronauta soviètic que mentre estava allà dalt a l'estació espacial Mir va caure la Unió Soviètica i es va convertir en l'últim ciutadà soviètic. No hi va haver diners per poder-lo tornar i es va acabar estant a l'espai 11 mesos. Mentre passava això, què passava aquí? Mentre passen les coses, què fem? Hi ha profunditat, hi ha missatge, hi ha parts més serioses o més dramàtiques, el drama hi és, però amb una ironia, amb un to humorístic, perquè és la manera que tenim d'apropar-nos els uns als altres i que fa també que després la clatellada de realitat sigui més dura. Molta gent que veurà l'espectacle el 1991 no hi era o no se'n recordava. Jo mateixa no me n'en recordo de les Olimpiades, però me n'en recordo del relat que s'ha explicat d'això. Unes músiques, uns anuncis, també ho dotem molt de documentació gràfica, vídeos reals de l'època, com qui mira un àlbum de fotografies. Molt poc. I me'n recordo que em van comprar una gorra de la Petra i els meus germans una gorra del Covid i hem vist tots 1000 vegades la imatge de l'encesa del PVT i no sé què i la cerimònia d'inauguració, això, tot i que no ho haguem viscut o no ens n'en recordem, forma part de la nostra memòria i de la nostra identitat també.